Què cal fer primer si volem saber si hi ha aigua a sota la superfície de mar? A. Recollir mostres del sòl a mar i analitzar-les directament. O B. Formular una hipòtesi sobre les condicions que permeten que hi pugui haver aigua i dissenyar un experiment. Imagineu-vos un oceà amagat sota la superfície de mar. Creieu que és ciència-ficció? Doncs no. Recentment, la ciència ha descobert evidències d'un immens dipòsit d'aigua líquida al subsòl marcià. L'equip Hypatia vol investigar si hi ha aigua sota la superfície de mar. Disposem de moltes tècniques per investigar. Però què creieu que cal fer primer per saber-ho? Hola, soc Laia Ribas, tripulant d'Hypatia 1, i avui al Supercampus us explicaré precisament això, què és el mètode científic i com el fem servir en una investigació científica. Per poder respondre a aquesta pregunta, primer hem de veure com funciona el mètode científic. Sabeu què és? Doncs és el procés que seguim per investigar qualsevol fenomen, tant a la Terra com a mar, i els passos a seguir són els següents. Observació. A partir de dades de telescopis i missions espacials, hem observat que la superfície del mar té paisatges similars als produïts per l'aigua a la Terra, com valls, deltes i canals. A mi, per exemple, ara em venen preguntes com: poden haver-hi rius o aigua en algun dels seus estats de mar? Investigació i recerca prèvia. Ara comença la part d'investigació i recerca. Hem de recollir informació sobre mar, llegir articles científics per veure si algú ja ha respost la nostra qüestió. A partir de tota la informació que hem recopilat, hem après que la superfície de mar és molt seca i que hi ha proves que poden indicar la presència d'aigua congelada sota el sòl. Aquesta serà la base del nostre estudi. Formular una hipòtesi. Amb tota la informació que tenim, ens toca formular una hipòtesi. Sabeu què és una hipòtesi? Doncs és una suposició que haurem de comprovar a partir de l'experimentació. Per exemple, en el nostre cas ens plantegem si, sota la superfície de mar, hi ha aigua en estat líquid o sòlid. Aquesta és la nostra hipòtesi, que determina què volem investigar exactament. També ens cal definir les condicions que permeten l'existència d'aigua sota la superfície del mar, com ara la temperatura o la pressió necessàries. Després ens caldrà determinar les zones de mar més probables on podria haver-hi aigua sota la superfície. Per exemple, les regions polars o canyons profunds. Dissenyar un experiment. Ara és quan ens hem de posar a experimentar. Aquest és un pas complicat, ja que hem de dissenyar un experiment per comprovar la nostra hipòtesi. Al nostre cas, recollirem mostres del sòl de mar, però no podem recollir mostres a l'atzar. Cal pensar quin tipus de mostra volem agafar per analitzar-les després. Però penseu que no tots els experiments són així. En molts casos, ens cal dissenyar dispositius experimentals per poder comprovar les hipòtesis plantejades. Ara bé, un cop dissenyat l'experiment, l'hem de fer. Per exemple, per estudiar el sòl de mar, podem demanar al rover Curiosity, que encara volta per mar i que porta un laboratori a bord, que analitzi les mostres de sòl que volem i veure si aquestes tenen restes d'aigua o compostos orgànics. Importantíssim! En qualsevol laboratori hem de vetllar per la seguretat. Ens cal protegir les mostres i els instruments de qualsevol contaminació externa o possible dany durant l'experiment. Sabeu per què? Doncs perquè contaminar les mostres ens podria portar a treure conclusions errònies. En un laboratori, aquí a la Terra, també hem de prendre mesures de seguretat, com ara portar ulleres de protecció, guants, per protegir-nos a nosaltres i per no contaminar les mostres. Per això ja ho sabeu, oi? Continuem! Ara que ja hem dissenyat i hem fet l'experiment, creus que aquí s'acaba tot el procés? Doncs encara no. Què ens queda per fer? Doncs ara cal analitzar les mostres obtingudes per poder extreure conclusions. Anàlisis de dades i conclusió. Amb totes les dades que el Curiosity ha recollit, tindrem informació detallada sobre les condicions sota la superfície i així podrem confirmar si hi ha aigua o no. I a partir dels resultats obtinguts, validarem o refutarem la nostra hipòtesi. Si es troben evidències d'aigua, la hipòtesi inicial quedarà confirmada i si no se'n troben, haurem de revisar l'experiment per ajustar el model o haurem de buscar altres àrees d'estudi. I això no vol dir que la nostra hipòtesi sigui dolenta. Potser l'experiment ha fallat o potser les condicions no eren bones o no hem buscat on tocava.
haurem de redissenyar l'experiment i això és molt normal en ciència. I ara de sí, ja hem fet tot el procés, oi? Doncs encara no. Publicació dels resultats. Després de tot aquest procés, cal publicar els resultats que hem obtingut en informes científics i compartir-los amb tota la comunitat científica, perquè així es puguin replicar els nostres experiments i fer-ne noves investigacions o millores. Ara sí que ja ho tenim. Tornem a la nostra pregunta inicial. Què hem de fer primer si volem saber si hi ha aigua sota la superfície de Mart? La resposta correcta és la B. Formular una hipòtesi sobre les condicions que permeten que hi pugui haver aigua i dissenyar un experiment per comprovar-la. Ara ja sabeu com funciona el mètode científic, tant en la nostra exploració a Mart com a la Terra. Però hi ha molts tipus d'investigació i us animo a observar el que us envolta i plantejar-vos hipòtesis. Visca la recerca i la ciència!